Hola, benvinguts de nou, un vídeo més. Avui estem a dia 2 d'octubre, les 10:43 del matí. I avui sembrarem pèsols de mata baixa. Els pèsols de mata baixa són uns pèsols que, en principi, no s'han d'entutorar. No s'hi ha, de posar-hi ni tutors, ni canyes, ni cap mena de tutor, per tal de que evolucionin bé, no? Simplement el que voldran és un rec, regularment regar, i després, doncs, abans de sembrar-los, prèviament, els hem tingut un dia abans en remull. Per què això? És important tenir-los en remull un dia abans, perquè el que fem és activar-los. Quan nosaltres els tenim deshidratats, tal com venen de la caixa, a punt de sembrar, podem observar que aquí estan deshidratats, aquí estan sense activar, que sí que s'activarien al cap d'uns dies, no? I germinarien. Tanmateix, és important un dia abans posar-los en remull, perquè així els activem molt abans. És un pas que el que fem és accelerar-lo. Després, és important sempre, doncs, a l'hora de sembrar-los, no sembrar-los massa profuns. És important, doncs, donar-li una mica de marge, però no massa profunditat. El que faríem seria una línia, i sempre en posaríem tres per assegurar bé de que neixin. 3, 4. Mal, per assegurar bé que neixin. Una distància de 20 centímetres, sempre. Tal qual. Posaríem 3, 3, 3. Sempre amb una distància aproximada, mínim 20 centímetres, de 20 a 30 centímetres. Posaríem uns altres 3. Posaríem uns altres 3. I procediríem a tapar, però amb molt poca, gairebé la superfície, amb molt poca terra. I posteriorment hi posaríem una mica de compost, en aquest cas, i procediríem a obrir una altra línia lateral paral·lela. Posaríem també 3. Sempre procuraríem fer com una espècie de triangle. És a dir, si aquí hem posat 20 centímetres d'un a l'altre, aquí els intercalarem de tal manera que formin un triangle. Sempre a la superfície, sense profunditzar massa, és important. Aquests pèsols a l'estar en remull estan activats, germinaran molt ràpid. I fem venir una mica de compost. I així procediríem diferents línies fins a tenir tot el bancal aquest, que serà només de pèsols, a continuació allà, i germinarà en poc temps. Veurem la seva evolució. Doncs fins aquí un petit tutorial de pèsols, de mata baixa, important.